Besalú ha gaudit un any més de l'Underbridge Market, atraient centenars de persones a la vila comtal. Màgia, gastronomia, música i moltes activitats més es van aliar amb el magnífic entorn de Besalú per completar la tercera edició d'un esdeveniment més que consolidat. A més, aquest any, com a novetat, s'ha habilitat un espai de venda en un entorn privilegiat que perdurarà aquest estiu. Això va sorgir de l'any passat, una idea de l'alcalde que ens va dir: ostres, podríem aprofitar alguna zona d'aquestes ja per deixar-la més temps. I ell ho va dir així en conya, entre riures, i nosaltres ho vam agafar en sèrio i sí, aquest any ja, a principis d'any ja ens hi vam ficar i bueno, aquest juliol vam inaugurar aquesta zona que crec que és una de les zones més privilegiades del poble, que tens les vistes del pont, tens el riu al costat, aquí els nens poden estar tranquils i ben vigilats. I sí, doncs aquest any de moment hem muntat això, està funcionant bé i la gent també està responent.